Què estàs dibuixant? Sempre estàs dibuixant. Què tens aquí? Res. Coses meves. Ensenya'm. No passa res. Ensenya-m'ho. Bueno, vale. Doncs mira. Són uns personatges que he creat per un còmic que vull publicar. Vale? A veure. Aquest és el personatge principal. Es diu senyor Merdet. I és una caca. I aquesta és la seva dona, Furuya, i els seus fills es diuen Blat de Moro, Ojete, Ano i Merdeta. I viuen aquí en aquesta casa. Aquesta és la casa d'ells, que es diu Cancún. Viuen tots allà dintre. I tenen una mascota que és meitat gos, meitat cuc paràsit.